Què Molt bona nit. L'Observatori de l'Actualitat Laboral de la SACOT confirma un lleuger increment del nombre d'ofertes de feina de l'any 2014. Això suposa un canvi de tendència i la millor dada dels darrers 5 anys. Us ampliem de seguida aquestes dades, però abans repassem altres titulars al sumari. Les escoles d'enginyeria industrial i aeronàutica organitzen conjuntament la novena edició del Fòrum Universitari d'Empreses. 3.600 universitaris contacten amb 26 empreses i 8 institucions. Música Alumnes del Pere Viver, Fàtima i l'Institut Can Roca posaran nom a dues places del Pla del Bon Aire. La taula d'infants i joves reunirà les propostes i decidirà com s'anomenaran els dos espais. El cartell de la tretzena edició de la Fira Modernista s'ha presentat avui a l'Arxiu Tovella. Marc Andrés, l'autor del pòster, s'ha inspirat en l'estil del cartellista Toulouse-Lautrec. La vintena jornada, la primera catalana de bàsquet ha estat profitosa pels equips agarencs que han sumat la victòria. El Sant Pere Solmania i el Club Natació de Rassa aspiren encara a ficar-se en llocs de promoció descents després va de derrotar el bàsquet Pia de Sabadell i els Reus Ploms respectivament. L'Esferic guanya la Salle Horta i somia amb la permanència. I en futbol americà, cara i creu pels Reds, l'equip masculí va perdre en el darrer segon contra els Vilafranca Eagles, mentre que el femení va superar les Barcelona Búfals i comparteixen el lideratge. La borsa de treball de la Sacot ha gestionat l'any 2014 un 15% més d'ofertes de feina que el 2013. La majoria d'ofertes de les empreses associades buscaven professionals de les àrees d'administració i comercial. Les ofertes a l'àmbit industrial continuen sent baixes i en canvi apareixen amb força demandes de treballadors experts en noves tecnologies. De gas L'Observatori de l'actualitat laboral de la Fundació Secot confirma un lleuger increment del nombre d'ofertes de feina l'any 2014. La borsa de treball de la Patronal Vallesana va gestionar l'any passat un 15% més d'ofertes de feina que el 2013. Això suposa un canvi de tendència i la millor dada en nombre d'ofertes dels últims 5 anys. El nombre d'ofertes generades per les empreses associades a la Secot ha estat de 485. Les ofertes de l'àrea d'administració, unes 72, superen el 15% del total i busquen un perfil multifuncional per treballar en logística, secretaria, comerç exterior o administració de personal. A força distància segueixen les ofertes de l'àrea comercial, unes 45, i encara, a més distància, l'àrea de comptabilitat, amb 26 ofertes. Arran de l'inici de la crisi l'any 2007, el nombre d'ofertes d'àmbit industrial va baixar de manera espectacular i la demanda en aquest sector continua a la baixa, torners, electricistes industrials, soldadors, mossos de magatzem i operaris de fresadora ocupen llocs baixos en el nombre d'ofertes. En contraposició, els últims tres anys han aparegut a la borsa de treball ofertes lligades a les noves tecnologies, que fins llavors eren inèdites, com ara en l'àrea de programació informàtica i d'enginyeria informàtica, comunicacions i tècnica. Quant al nombre de currículums gestionats, l'Observatori posa de manifest un descens significatiu respecte al 2013, assolint el nombre més baix dels últims sis anys. L'any 2008 es van gestionar 4.512 currículums. En canvi, el 2014 van ser tan sols 1.856. El perfil de les persones demandants de feina de la borsa de treball es distribueixen de la manera següent. El 51% del total són dones, amb estudis superiors i menys de 45 anys. La resta, el 48%, són homes amb menys de 46 anys. Les dues escoles d'enginyeria organitzen conjuntament una nova edició del Fòrum Universitari d'Empreses del Sector Industrial i Aeronàutica. Prop de 4.000 universitaris contacten amb empreses i institucions que van a la recerca de nous talents. Per segona vegada consecutiva, l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeries Industrial i Aeronàutica i l'Escola d'Enginyeria, les dues escoles d'enginyeria del campus de la UPC a Terrassa, s'uneixen per organitzar el Fòrum Universitari d'Empreses. En aquesta ocasió, la convocatòria arriba a la novena edició i s'ha consolidat com un pol d'atracció empresarial a la recerca de talent i un dels punts de trobada a Universitat Empresa més importants de Catalunya. Així, durant tota la la jornada 3600 futurs enginyers i enginyeres de les dues escoles, especialment els que acaben de titular-se i els d'últim curs podran conèixer les característiques i el perfil professional que busquen 26 importants empreses, líders dels sectors industrial i aeronàutic i també 8 institucions. Entre les firmes destaquen Seat, Decathlon, Nizco Hotelstar, per citar-ne només algunes. Per aquest motiu, l'intercanvi d'informació i de currículums és la tònica general del fòrum en els 24 estants que s'han instal·lat. Bueno, esta jornada és es superimportant perquè el que hace és fomentar la relación entre universidad y empresa y lo que nos da es una oportunidad a los jóvenes estudiantes para introducirnos en el tejido industrial de Terrassa o de la zona de Cataluña. creo que es interesante para saber a qué nos podemos dedicar cuando acabemos la carrera y i... tenir una idea, més o menys, de què podem fer. En la inauguració del fòrum, Miquel Soriano, vicerrector de personal docent i investigador de l'AUPC, ha destacat la consolidació d'aquesta jornada i la importància d'orientar la formació acadèmica a les necessitats empresarials. No té sentit la universitat si no pensem en la formació dels alumnes, a la formació dient i orientada al teixit social, al teixit empresarial que tenim, i per tant, eh qualsevol activitat que permeti un major contacte entre el món empresarial i el món universitari, eh ha de ser ben rebuda i aquesta per tant és una excel·lent iniciativa. A la sala d'actes s'han programat 23 presentacions d'empreses i 9 colloquis des de les 11 del matí i fins a les 5 de la tarda. Continuem parlant de tecnologia perquè el centre Badrunavall implanta la ciència i la tecnologia amb el suport pedagògic de l'Ego. Aquest sistema s'ha incorporat en horari lectiu i també a les activitats extraescolars. L'objectiu és donar transversalitat a l'aprenentatge de la ciència i la tecnologia en totes les etapes educatives, a partir d'un material que potencia la creació i la innovació. A partir de l'any que ve, el centre escolar Badrona Vall implantarà en totes les etapes educatives, des de primària fins a batxillerat, el mètode Lego Education, les tradicionals peces dels jocs de construcció Lego aplicat a l'aprenentatge bàsic. Es tracten d'uns jocs pensats i dissenyats com a suport per treballar totes les àrees de l'ensenyament, amb una atenció especial a la robòtica. De cara a l'any que ve treballarem a infantil amb el que nosaltres anomenarem entorns de treball. I dintre dels diferents entorns de treball hi haurà un entorn que serà l'entorn de la taula, hi haurà un entorn que serà l'entorn de la lectoescriptura, hi haurà un entorn, un entorn que serà l'entorn matemàtic, però hi haurà un entorn que serà l'entorn Lego, on nosaltres treballarem amb diferents kits de la Lego i altres que no són de la Lego però que ens, pensem que ens poden ajudar per desenvolupar tota la part més creativa, més experimental, més de treball en grup. Una mica el que són les competències del segle XXI, que diem. Eh? Que el que fa Lego Education no només són els materials, els Lego, les, les peces de Lego tota la vida, sinó el que és molt important és desenvolupar tota una metodologia enfocada per treure el màxim profit dels professors i els alumnes utilitzant aquest material. Al final, el que busca Lego Education és de quina manera és un recurs, aquest recurs pot ajudar els professors a l'hora d'ensenyar física, a l'hora d'ensenyar matemàtiques, a l'hora d'ensenyar robòtica. Aquest sistema s'ha incorporat en horari lectiu i també a les activitats extraescolars. L'objectiu és donar transversalitat a l'aprenentatge de la ciència i la tecnologia i en totes les etapes educatives a partir d'un material que potencia la creació i la innovació. També permet treballar millor en equip i alhora potenciar les habilitats de cada alumne i en les activitats extraescolars participar en tornejos internacionals de robòtica. Bàsicament, tots els, tots els concursos que fem, tots tenen un repte que apareix al setembre i ells han de resoldre-ho i els que facin més punts a partir de doncs, un mural o, de, o del robot mateix, tots doncs són els que es classifiquen per la final. Eh? En aquest cas són, són finals mundi... eh, nacionals i poden optar a la final mundial, diguéssim, però és una mica difícil. Aquest robot, el nostre objectiu era que, tingués, que pogués agafar dues coses, Cubs i els SkyRays i llavors té dos sistemes. El d'agafar cups és una cadena connectada a un motor que bueno, el que fa és a partir de com uns ganxos agafar un cup des de sota i elevar-lo i poder-lo col·locar en el lloc on vulguem. En el col·legi va dur una valla escurça des de P3 a segon de batxillerat. Un miler d'alumnes es reparteixen en tres línies d'ensenyament secundari i en dues línies de primària. No deixem els alumnes perquè dues places del barri del Pla del Bonaire seran batejades per alumnes d'aquest barri. Els estudiants triaran els noms d'aquests espais públics i ho faran seguint les recomanacions que han rebut tant dels polítics com dels tècnics municipals. Alumnes de l'escola Pere Viver, del Centre Municipal d'Educació Especial Fàtima i de l'Institut Can Roca posaran nom a dues places del Pla del Bonaire. Aquest dimarts han participat en una sessió informativa al Casal Cívic del barri, on responsables polítics i tècnics els han aconsellat sobre les directrius a seguir. Tots han coincidit en destacar la importància de participar en les decisions que afecten al nostre dia a dia i en la responsabilitat que això suposa. Aprendre doncs, a prendre decisions, a prendre a dialogar, a, a argumentar i, per tant, vestir les nostres idees amb argument, a buscar consensos, a, ser, a constatar que realment prendre decisions és complicat, no és fàcil. L'origen d'aquesta proposta va néixer fa dos anys, quan l'alcalde de Terrassa va visitar el barri acompanyat de responsables de l'associació de veïns i es van adonar que hi havia dos espais sense nom. Amb aquesta excusa es va posar en marxa el procés per implicar els més joves i treballar col·lectivament. I sobretot per, per donar-vos compte entre tots que prendre decisions eh, moltes vegades no, no és fàcil. Prendre decisions implica diàleg, implica cooperació, implica també doncs, que, que ens escoltem uns als altres i que prenguem doncs, les, les millors decisions sempre pensant en, en el que és el millor pel barri i en què és el millor per, per, les, per les persones. Ja fa dies que els estudiants treballen aquest tema a classe, analitzant la història del barri i el seu present i apropant-se al funcionament de la comissió del nomenclàtor, l'òrgan encarregat de posar nom als diferents indrets de la ciutat. Per decidir aquests noms, primer hem de saber coses dels carrers de la ciutat. Quins noms tenen, quins noms tenen els carrers del barri, com funciona eh, la comissió del nom Enclàtor, com se li posa nom a un carrer o a una plaça, quins criteris s'han de tenir en compte. Els estudiants tenen temps per decidir els noms fins al 18 de març. La taula d'infants i joves es reunirà llavors per escoltar totes les propostes i decidir com s'anomenaran aquests dos espais de la ciutat. Un documental fet per un estudiant de batxillerat, Arnau Rosset, manté que l'antic poble de Sant Pere conserva l'esperit de poble. El treball, que analitza el naixement i la història d'aquesta zona i altres aspectes, s'ha presentat aquest dilluns i ja es pot veure a internet. L'antic poble de Sant Pere estrena un documental inèdit sobre la història del barri. Un treball de l'estudiant de batxillerat Arnau Rosset analitza el naixement i la història del poble, els factors geogràfics, socials i culturals que fan d'aquest indret de Terrassa un barri on encara es conserva el que s'anomena esperit de poble. A partir de vuit entrevistes i més de cinc hores de gravació, el reportatge recupera la memòria del barri amb material, imatges i fotografies inèdites. Però sobretot el treball és un recull de testimonis de persones que van viure la infantesa al barri, de gent que hi ja ha anat a viure recentment o d'aquells que se senten formar part de l'antic poble. La, la hipòtesi del treball era si encara es mantenia, es mantenia l'esperit de poble, l'antic poble Sant Pere, quan va deixar de ser-ho el 1904 es van accionar amb Terrassa. I bé, i, eh, gràcies a diferents entrevistes que hem realitzat a diferents veïns del barri, també per l'anàlisi de, de les eleccions municipals de Terrassa i per altres aspectes eh, físics i eh, hem pogut comprovar que sí que es manté l'esperit de poble. La gent es conegui, es relacioni, entre ells, més fàcil, més habitual que els altres barris més, proper, més propers. També el fet que se sentin diferents i diferenciats i que es percebi que es viu en un lloc físic eh, especial i diferent, que difícilment pot passar en altres barris i ciutats. Per primer cop, el documental s'ha estrenat aquest dilluns en l'Assemblea de l'Associació de Veïns de l'Antic Poble de Sant Pere. A partir d'ara es podrà consultar al canal de YouTube. En l'actualitat, l'Antic Poble de Sant Pere és un barri del centre que pertany al districte 1 i que correspon a l'antic nucli històric de Sant Pere de Terrassa. Amb una superfície de 0,08 km quadrats i delimitat a banda i banda pels torrents Moner i Vallparadís, va néixer pels vols del segle XVII, quan els propietaris dels masos van construir casa al carrer Major. El 1904 va perdre l'autonomia i fou integrat a Terrassa. Marxem ara fins al Parc Vallès, on aquest dissabte ha tingut lloc el concurs i tu promets o et compromets? La iniciativa compta amb el suport de l'Ajuntament de Terrassa, la Regidoria de Medi Ambient i Sostenibilitat, Ecoequip i l'empresa Inurma. Els participants havien de buscar unes càmeres i deixar un compromís pel medi ambient. La proposta més creativa guanyarà un viatge a Copenhague, capital verda europea. La campanya forma part del nou pla de sostenibilitat engegat per part Vallès, que té com a objectiu conscienciar de la importància de separar correctament els residus que generem, així com el valor que aquests poden tenir si reciclem correctament. Repassem a continuació tota la informació relacionada amb l'esport. Ens ho explica tot seguit Joan Gutiérrez i comença parlant de bàsquet. Bona nit. Feia ja moltes setmanes que no podíem informar d'una jornada tan rodona a la primera catalana masculina de bàsquet. Els tres equips terrassencs van guanyar i veuen una mica més a prop els seus objectius més immediats. El Sant Pere i el Club de Natació Terrassa per optar encara a la promoció de i l'Esfèric per intentar salvar la categoria. Jornada rodona per als equips de de la primera catalana, ja que tots tres han guanyat. Sant Pere Solmania i Club Natació Terrassa arriben en forma el derbi de diumenge al pavelló del Bonaire. Després de dues derrotes seguides, el conjunt de Xavi Camacho ha trobat de nou el camí de la victòria. Ha estat contra el bàsquet Pia de Sabadell per 81 a 60. Tot i la contundència en el marcador, els agarencs han hagut de treballar-se el triomf. Després d'una primera meitat de força equilibri, arribant-se al descans amb 32 a 26, el Sant Pere ha resolt en el segon temps. L'eficàcia ofensiva dels de Camacho, sumat al bon treball en defensa, els ha permès distanciar-se en el marcador. El Sant Pere ocupa la cinquena posició a només dos triomfs del quart, el Ripollet, que ocupa plaça de promoció d'ascens. Darrere dels del Casal es troba el Club de Tació Terrassa Bricomart, amb el mateix balanç d'11 victòries i 9 derrotes. Aquest cop, però, l'equip de Jordi Associats ha sumat un triomf de prestigi en una de les pistes més complicades, la del Reus Ploms, tercer classificat. Ha estat un partit marcat per la intensitat defensiva de tots dos equips, com ho demostra el 50 a 53 final. El Natació ha sabut en tot moment controlar el joc interior reusenc i mantenir el cap fred en el tram final del partit. Per la seva banda, l'Esferic continua aspirant a la premanència en resoldre el seu partit contra la Salle Horta per 67 a 61. Per als d'Edu Villar, penúltims, cada partit és una final i davant dels barcelonins han sortit amb la mentalitat i actitud necessàries per guanyar. Ha estat un partit d'alts i baixos durant el primer temps, tot i que els de la Sagrada Família han dut el control a la segona meitat, deixant sense opcions el seu rival. És la quarta victòria de l'esfèric que se situa a tres triomfs de sortir dels llocs de descens directe. En categoria femenina, en canvi, el balanç va ser de dues derrotes. La joventut esportiva Terrassa a iniciar la fase de permanència a la Copa Catalunya, perdent a la pista de l'Arenys per 58 a 54. A la primera catalana, el senyor B de la JET també eh, va perdre aquest cop a casa davant del Granollers per 30-53. Va ser un bon partit de les jugadores de Jordi Lluís davant del tercer classificat i clar aspirant a pujar de categoria. La Jeta es va mantenir en el partit fins al descans, el qual es va arribar amb un desavantatge de 5 punts, 20-25. A la represa, però, el Granollers va posar una marxa més i va arribar físicament millor gràcies a la seva major profunditat de banqueta. El conjunt de Justribó es manté últim sense conèixer encara la victòria. Parlem de futbol americà. Els Vilafranca Eagles van tallar la ratxa tan positiva que aportaven els Terrassa a la Lliga Catalana. I ho van fer quan els agarencs ja caronaven el triomf contra el líder. Una darrera acció en l'últim segon va canviar el signe del partit. Defensa, Els Terrassa no van poder aconseguir diumenge la victòria davant del líder de la Lliga Catalana de Futbol Americà, els Vilafranca Eagles, tot i que van tenir el triomf a tocar d'haver guanyat els agarencs es podrien haver col·locat a tan sols un triomf del primer lloc, però van acabar perdent per 19 a 21. Les defenses, sens dubte, van portar la veu cantant durant el primer quart, com ho demostra que cap dels dos equips van poder sumar cap punt. En el segon, tant Reds com Eagles van trobar espais, aconseguint així els primers touchdowns. Marc Aparicio va anotar pels terrasencs, tot i que no es va poder transformar l'extra point pel fort vent que bufava a Can Jofresa. Els vilafranquins, però, van capgirar el marcador abans d'acabar la primera meitat, arribant-se amb 6 a 7 al descans. A la represa, el conjunt dirigit per Jordi Ventura i Alex Mayfren van tornar a posar-se per davant amb una jugada aïllada d'Eduardo Plaza, aconseguint el 12 a 7. La notícia negativa per als agarencs va ser la lesió d'Aparicio, un efectiu menys per afrontar l'últim quart. Va ser el més ofensiu de tots, amb un tempteig de 7 a 14. Els dos equips van demostrar per què tenen els millors atacs de la competició. Al touchdown dels Eagles, els Reds van respondre amb un altre de Plaza, i la posterior jugada extra transformada per Mike Aparicio. A 8 segons pel final, els terrassencs guanyaven per 19 a 13, però una darrera acció de Zeus Medel en l'últim segon va permetre l'empat. Amb el temps esgotat, la jugada extra dels Eagles els va donar el triomf. Amb aquesta derrota, la segona de la temporada, els terrassarrets baixen a la quarta posició, tot i que tenen un partit menys respecte als Eagles i Urolòqui. Dissabte visiten els Barcelona pagesos. No deixem el futbol americà, però parlem de la segona jornada de la Lliga Nacional Femenina. Les Reds continuen invictes i comparteixen el lideratge amb les Black Demons de Madrid, després de dues victòries en dos partits. Les jugadores dirigides per Melania Baca i Raquel Díaz van derrotar diumenge les Barcelona Búfals per 12 a 13 en partit jugat a Can Llofresa i on les barcelonines actuaven com a locals. Rocío Martínez amb un touchdown de camp a camp va avançar les agarenques, tot i que les búfals van empatar abans de finalitzar el primer quart. En el segon, Alison Rodríguez va tornar a marcar per les de Poblenou, situant el 12 a 6 al descans. Va ser la represa quan les defenses van manant el joc fins que, a poc menys de dos minuts, una carrera de més de 25 jardes de Laura Díaz i el posterior extra game de Jenny Ortega van permetre a les Reds cal girar el marcador i aconseguir la victòria. El proper partit de les Agrenques serà el 8 de març a Can Llofresa contra les Hurricanes de Saragossa. Sí. Doncs la bona temporada que està fent els Reds en diferents categories no està passant desapercebuda pels responsables de la Federació Espanyola. Un total d'11 garencs han estat convocats per participar en una convocatòria que tindrà lloc el 14 i 15 de març a la localitat castellonenca del Cosebre. Són els jugadors de l'equip júnior Axel Ramos, Raúl Merino, Biel Folk, Pau Sabater, Mohamed Burjasa i Ángel Tortosa. I les jugadores del primer equip, Laura Díaz, Jenny Ortega, Lídia Pastor i Rocío Martínez. A aquesta preparació s'han d'afegir, com a membres de l'estaf, els entrenadors Melania Vaca i Gabriel Nieto. Aquesta convocatòria servirà per escollir els jugadors i jugadores que formaran part de l'equip espanyol júnior i absolut femení de cara al proper campionat d'Europa. no està gens malament eh, com està anant aquesta temporada Laura a les Terrassa Reds, eh, de dic màxima categoria estatal, dues victòries en dos partits, els nois van perdre per la mínima contra el líder i aquí veiem com també eh, el que és la pedrera, no? el que són sí, sí, la base, van bé. pujant i pujant molt fort també. Déu-n'hi-do. Gràcies, Joan. Ens veiem. Fins demà. Vinga, adéu. Que vagi bé. La Fira Modernista de Terrassa escalfa motors i si aquest cap de setmana al Museu Tèxtil es donaven les pautes per confeccionar un vestit per la fira. Avui s'ha presentat el cartell. El treball seleccionat és obra de l'artista Marc Andrés. El cartell de la tretzena edició de la Fira Modernista és molt parisenc. Està inspirat en l'estil del cartellista Toulouse lautrec un dels artistes que va promoure Josep Puller, terrassenc de naixement i que va fer vida a París fundant la mítica sala d'espectacles de Molin Rouge. Al cartell, creat per Marc Andrés, hi apareix la Masia Freixa i una ballarina de cancan -can penjada d'un trapezi. Entre la munió de gent que hi passeja surt dibuixat, a la part inferior, el mateix Josep Puller. No és l'estil propi del modernisme que es feia, de l'art nouveau que es feia aquí a casa nostra. Era molt més expressiu, era un altre, era un altre estil, però de seguida doncs, vam intentar adoptar aquest traç propi del París d'aquella època, de, dels cartells que va fer coneguts a eh, Toulouse-Lautrec, i a partir d'aquí ens vam començar a inspirar per fer aquest cartell. La presentació del cartell s'ha fet a l'Arxiu Tovella per dos motius. D'una banda, a l'espai que avui ocupa l'arxiu, hi havia la casa on va néixer Josep Poller, de l'altra, les voltes de les finestres de la Ciutovella li van servir a Lluís Monconill per provar els famosos arcs que més tard va incorporar a la Masia Freixa. Nosaltres ens imaginem una fina modernista, com sempre, platòrica, espectacular, però aquest any, amb aquest afegit del Josep Ullent, ara ens l'imaginem potser una mica més festiva, no?, i fins al, fins al aspecte d'aquest doncs, ball popular que és el cancant de poder-lo assolir d'una manera espectacular a la ciutat un moment donat de la pròpia fira, fins i tot si hem de batre rècords estem disposats a batre'ls amb la col·laboració de la ciutadania. La tretzena edició de la Fira Modernista se celebrarà al cap de setmana del 9 i 10 de maig. Com que girarà al voltant de la figura d'Uller i del Molin Ruix, ja s'ha avançat que hi haurà espectacles de cabaret i de cancant i fins i tot el mateix Uller es podrà veure passejant pels carrers. L'Ajuntament està acabant de confeccionar el programa i recollir propostes de totes les entitats que hi vulguin participar. Un dels objectius és superar la xifra de visitants de l'any passat, quantificada en més de 100.000. Els Minyons de Terrassa tornaran a actuar a la Diada Castellera de Sant Fèlix després de l'absència de l'any passat. La colla local ha més un comunicat oficial en què agraeix públicament la invitació rebuda pels administradors de la Festa Major de Vilafranca del Penedès. Segons l'organització, la decisió de reincorporar la colla amb alba al cartell del 30 d'agost respon a la voluntat d'escollir les colles més tradicionals i les que tenen el nivell. Era una de les decisions més esperades d'aquesta festa major, sobretot després que en les darreres setmanes s'hagués plantejat la possibilitat d'ampliar la diada a cinc colles en comptes de quatre. Finalment, però, els administradors van anunciar ahir al vespre que es mantenien amb quatre colles a la plaça de la Vila i que serien els Minyons de Terrassa, els Castellers de Vilafranca i les dues colles vallenques. Pel que fa a les colles escollides, tenint en compte que a nivell de resultats totes cinc complien amb els requisits, han prioritzat aquelles que han vingut més cops per Sant Fèlix perquè creuen que l'any de la capitalitat cultural, la tradició havia d'estar per sobre dels resultats. Hem escollit les colles més tradicionals, a part de pels castells, perquè si alguna d'elles no hagués tingut el nivell, no, no hi seria el 30 d'agost a la plaça de la Vila. Però com que el tenen, hem de buscar més arguments per portar-les cap aquí. Creiem que aquest any és un any històric per la nostra vila. Creiem que la capitalitat de la cultura catalana ha de ser una cosa que hem de compartir amb gent que ens han dut fins aquí. I qui ens han en dut fins aquí, a la Diada de Sant Fèlix? Qui ha tingut més aparicions històricament? Aquestes quatre colles. Doncs el criteri dels administradors, a part de que el nivell casteller és molt alt, és que les quatre colles més tradicionals han de participar d'aquest moment. Tudela també ha detallat colla per colla perquè la van escollir. La vella perquè l'any 2014 va fer la millor temporada de la seva història. Els verds perquè van ser la colla amb més castells de gamma extra. Els minyons perquè van fer una temporada de menys a més, que va acabar amb la torre de 9 en folre i manilles, el 5 de 9 en folre, el pilar de 8 en folre i manilles i dos tresos a 10, un d'ells descarregats. I per últim, les joves de Valls, perquè va aconseguir la millor temporada de la seva història i per Sant Fèlix van fer el millor resultat que mai ha obtingut una colla de fora. L'altre punt que s'havia posat sobre la taula aquest any era que coincidint amb la capitalitat cultural es podria fer una excepció i portar cinc colles a la plaça. Tot i que els cinc es van plantejar aquesta possibilitat seriosament, van decidir descartar-la per motius d'espai i per falta de prou recursos econòmics. Durant la roda de premsa, els administradors també han explicat que han visitat les cinc colles dues vegades des que els van nomenar una per veure quines sensacions tenien de cara aquest Sant Fèlix i l'altra aquest diumenge per comunicar-los personalment la decisió abans de fer-ho públic. Tots sí, cinc han volgut destacar que no ha estat una decisió fàcil i que hi han estat treballant intensament des de fa setmanes perquè ho volien anunciar el més aviat possible. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, ha rebut aquest dilluns a la tarda una delegació de la Junta Directiva de la Colla Castellera Universitària Bargans del Campus de Terrassa. La delegació de la Colla Bargans ha estat encapçalada pel seu president, Josep Francesc Poli Costa. La trobada ha servit per presentar-li a l'alcalde l'entitat castellera, explicar-li els objectius de la colla i la intenció de fer de la diada Bergant de primavera una gran diada. La colla està formada per estudiants de l'OPC de Terrassa i Rodalies. La reunió s'ha fet a la seu d'alcaldia i ha comptat amb la presència del regidor de Cultura, Madeo Aguado, i del regidor de Societat del Coneixement i Universitat, Juan Antonio Gallardo. L'edició número 41 del Premi Ciutat de Terrassa ha seguit aquest diumenge amb una nova funció, en aquest cas fora de concurs. Ha estat amb l'obra Com ombres, a càrrec del grup de teatre Collonaca de Terrassa. L'obra gira al voltant dels valors crítics que sacsegen sobtadament la vida de l'Anna Giró, immersa en el seu procés de dol per la mort del Gerard. És la nova proposta teatral de Collonaca Grup de Teatre. El Premi de Teatre que organitza el Casal de Sant Pere acull les millors companyies de teatre no professional de Catalunya que porten tot tipus de gèneres teatrals. La propera representació serà diumenge vinent, 1 de març, a les 6 de la tarda, a la sala Crespi del Casal de Sant Pere, amb l'obra Maria Rosa d'Àngel Guimarà, a càrrec del grup Pierrot Teatre de Centelles. L'entrada costa 10 euros i aquesta edició contempla entrades a 5 euros per a estudiants i grups. Com l'any passat, socis i jubilats paguen 8 euros. Continuem parlant de teatre perquè l'escenari del Teatre Principal ha viscut aquest divendres a la tarda la representació de l'espectacle teatral i musical Molenc Rouge, en una activitat organitzada per Prodis. Sota la direcció de Josep Puig i música de Joan Ferrer, els serveis de teràpia ocupacional de la Fundació Prodis han representat aquesta obra. La trama gira al voltant d'un famós cabaret de París, construït el 1889 pel Terrassem Joan Uller, un dels principals personatges de la Belle Époque i que, per cert, serà el protagonista de la propera edició de la Fira Modernista. La versió presentada per Prodis està basada en la pel·lícula musical del 2001. L'argument parteix en gran part de l'òpera de Verdi, La Traviata, així com de la novel·la La dama de les camèlies de Dumas. La coral de Prodis també ofer en el transcurs de l'acte un concert. L'espai d'art Tigo ha acollit la quarta edició de la Descomunal, una trobada de joves artistes terrescents que es repetirà cada dos mesos. La iniciativa pretén posar en comú experiències i fomentar el debat entre col·lectius i artistes de la ciutat. Aquesta iniciativa neix del Bauman Lab, laboratori de creació jove del Servei de Lleida i Joventut de l'Ajuntament de Terrassa. Tigo és un espai d'art que va néixer fa uns mesos just darrere de la plaça Nova. Impulsat per Paulo Cascais i Laura Castillos, va, vol convertir-se en un espai d'art que sigui un punt de trobada per a artistes que vulguin compartir projectes. Aquesta edició de la Descomunal ha girat al voltant de la professionalització al món de l'art. Diversos convidats, des d'un estudiant de batxillerat fins a artistes més consolidats, han donat la seva opinió i han presentat les seves obres. I si té sort i, i vista... Doncs amb aquest apunt cultural ens acomiadem avui. Recordeu que teniu més informació al terrassadigital.cat i també a través de Facebook i Twitter de Canal Terrassa. Gràcies per la vostra atenció. Us esperem demà. Fins demà. Que vagi molt bé.